Tenim a la Kimberly Muir, no sé si he pronunciat bé el nom. Màster en Conservació d'Art i doctorat d'Història de l'Art a la Universitat de Queens al Canadà. Actualment és investigadora associada i conservadora a l'Institut d'Art de Chicago. Bé, doncs tornaré a començar. Still Life és una de les sèries de treballs en la línia anomenada o en el mode cubista. Picasso va produir més de 40 quadres cubistes linears durant aquest període, tots plens de línies i diferents camps de color. Aquí podem veure aquesta fotografia feta per Man Ray del 1922. Aquesta sèrie al principi pertanyia a Gertrude Stein, una amiga de la col·leccionista, una amiga de l'artista, i aquest quadre va romandre a la col·lecció d'Alice Totland fins al 1949 i va entrar a l'Institut d'Art de Chicago el 53. El 4 de febrer de 1922, aquesta és la data del quadre i és una de les 3 obres en la qual la guitarra domina el centre de l'obra. Durant aquest període Picasso va treballar simultàniament en composicions figuratives neoclàssiques grans, incloent aquesta Mare i fill, que va pintar l'artista uns mesos després, o abans, perdó, de Still Life, el 1921. John Richardson va dir: la diferència entre els dos estils són tan grans que podríem considerar Picasso com si fos dos artistes diferents. Picasso va utilitzar una tela fina per Still Life i veiem l'obra amb un vestidor original i veiem aquest número 40, és la mida estàndard dels vestidors. La tela sembla que va ser tallada i preparada pel propi artista. L'excés de tela es va estirar per la part posterior del vestidor i sembla que la base es va aplicar després i també veiem aquests detalls als extrems de l'obra. I també veiem com va datar l'artista l'obra. I també és molt interessant veure aquí a la part posterior del quadre una composició completament diferent. Veiem els contorns d'una natura morta neoclàssica orientada a 90 graus en relació amb la imatge de superfície i es veu molt clarament aquestes marques a la part posterior de la tela. Les imatges d'infrarojos d'aquesta part posterior ens ajuda a veure els detalls d'aquesta composició que sembla representar una natura morta a l'interior d'una casa amb un porró, un objecte rectangular que veiem aquí i també una altra forma circular que queda una mica oculta amb aquesta barra del vestidor. I sembla que hi ha unes formes curvilínies que suggereixen que l'escena es va organitzar al damunt d'aquesta taula. I també veiem un objecte rectangular i aquesta cadira. Els mobles i els objectes suggereixen que aquesta composició es va veure influïda pels interiors de la casa de l'estudi de Picasso del número 23 del carrer La Boétie. Es mostra a l'artista en aquesta residència, en aquesta fotografia presa per Versailles el 1932. Els interiors li van donar motius per dibuixar diferents composicions seves, com els dos dibuixos que mostrem aquí. I veiem, per exemple, la cadira que realment s'assembla molt a la cadira representada en aquella obra amagada. I també veiem aquest altre dibuix que mostra una altra versió d'aquesta composició i agraïm a la Marilyn McCauley que ens hagi facilitat aquest dibuix. Aquí he donat la volta a la imatge d'infrarojos del quadre horitzontalment per orientar la composició com es veuria des del davant i veiem que podem veure millor aquella part que quedava tapada per la barra i possiblement sigui un panet o una peça de fruita. També des de la part posterior de la tela la imatge sembla gairebé una
un dibuix linear executat, com si s'hagués quedat, com si hagués imprès la tela i ho veiem gràcies a aquesta imatge d'infrarrojos. I també veiem algunes pinzellades que queden visibles gràcies a aquesta feina. A les radiografies, la densitat d'algunes de les formes, en particular els 3 objectes més petits al damunt de la taula, indiquen que la primera composició va ser fins i tot pintada i construïda fins a cert punt, fins a cert grau. I aquestes pinzellades que veiem a les radiografies bàsicament té a veure amb la pintura Still Life del 1922. Només aquest quadre blanc dens de la part inferior sembla correspondre bastant a una forma bastant anterior, que és aquesta forma que està contra la cadira, però realment no podem veure més proves d'aquesta composició primerenca. Aquesta secció transversal que hem agafat d'aquesta cantonada dreta superior, en la zona groga, mostra que l'artista va aplicar una capa de plom blanc al damunt de la primera pintura abans de començar la segona composició. I ho veiem, es pot observar una capa transparent i prima a la part inferior de la mostra. El material s'ha identificat com a carbonat càlcic i aquesta sembla que és l'única mostra en la qual es pot veure aquesta capa de preparació, però és possible que aquest carbonat de calci correspongui a una capa de preparació aplicada fins i tot abans de la primera composició de la primera pintura. Si Picasso va eliminar la primera pintura, la va voler bloquejar, com sembla que va voler fer amb aquesta capa de plom blanc, sembla que és poc habitual perquè hem vist abans en altres ponències com en alguns casos pintava directament al damunt de composicions anteriors i fins i tot de vegades permetia que aquestes formes que pintava primer influïssin o es veiessin en la composició final. La superfície complexa de diferents capes de Still Life amb algunes zones amb línies com més ondulades o arrugades i la presència d'aquests revestiments de la superfície ens conviden a analitzar la manipulació de l'artista amb aquests materials. Veiem aquestes àrees de color al voltant del perímetre de la composició i aquesta pintura blanca del mig sembla que la va poder aplicar amb una mena d'espàtula. Els canvis de colors que podem veure al voltant dels cantos d'algunes formes indiquen que el Picasso va retreballar alguns d'aquests camps de color. I així podem veure blau, gris i tonalitats grisoses a la cantonada superior. I també veiem un gris fosc en zones que després va pintar de blau. I també podem veure tons vermellosos i marronosos sota d'aquests tons grisos. I també algunes parts sembla que es van ajustar o adaptar a les fases finals de la pintura. Per exemple, aquí tenim algunes pinzellades de groc intens entre les línies negres. Els canvis de colors observats durant tot el treball no semblen correspondre a canvis de la composició, sinó més aviat en canvis tonals. Sembla que l'artista va voler reequilibrar tota la paleta de colors de l'obra en la seva composició final. Les línies vermelles, verdes i negres que creen aquestes línies i aquesta mena de reixeta es van aplicar amb pinzells estrets i les seves superfícies són més brillants, diguem que altres zones de color. I sembla, a més que també utilitza aquests pinzells per fer aquests cantos més fins. Algunes de les tires de color mostren zones de microarrugues.
Això s'ha produït en algunes zones i no en altres, i sembla que estan relacionades amb diferències localitzades a l'hora de composar les diferents capes. En aquest detall de les tires vermelles, per exemple, les franges vermelles, és interessant veure com aquestes arrugues apareixen de manera diferenciada en tota la llargada de les tires individuals. Veiem a la part esquerra aquestes arrugues on va aplicar l'artista la pintura vermella, però a la part dreta veiem que la superfície no presenta tantes arrugues. Aquestes tires verdes del centre mostren moltes arrugues i això ha resultat en algunes deformacions a la superfície de la pintura. L'aspecte de les línies vermelles, verdes i negres amb aquest fenomen d'arrugues són qualitats típicament associades amb l'ús de pintures com ara Ripollin, i se sap que Picasso les va utilitzar aquestes pintures a partir de 1912. Els efectes visuals i d'assecat observats en zones d'aquesta natura morta es poden produir amb aplicacions bastant gruixudes de pintura d'assecat ràpid. Aquí mostro aquestes imatges del vermell de Xina de Ripollin, i aquesta pintura va ser aplicada amb una capa bastant gruixuda i hem pogut comprovar que sí, que desenvolupa un patró d'arrugues bastant intricat, i és justament el que trobem en algunes de les obres de Picasso en les quals va utilitzar Ripollin. I també hem pogut trobar proves, tiquets que mostren que Picasso va comprar Ripollin en aquest període de 1921 i 22. De fet, hem de donar les gràcies a la Marilyn McCauley per compartir la seva investigació amb nosaltres. Tot i que és difícil de saber exactament quina és la composició de Cicatrice de Harlem comprat per Picasso, i segurament s'han produït variacions en les de formulació entre els diferents productors, la literatura indica que tradicionalment es tractava d'un mitjà pictòric basat en una barreja de copal i de resina i oli de sec que podia justament donar més cos a les pintures. Els experiments en els quals s'han afegit diferents medis amb oli i copal han demostrat que podem obtenir un aspecte visual bastant similar al del Ripollin. I aquí ho veieu a dalt, hem anat afegint medi de manera incremental i podem veure quin és l'impacte, i al final veiem doncs, el resultat al cap de 2 mesos d'assecat. Els detalls d'aquests experiments es poden trobar en aquestes referències que poso, i tot i que no es poden considerar com a reconstruccions històriques, sí que aquest ha estat un exercici molt útil per entendre empíricament com es pot manipular la textura de la pintura i com això pot tenir un efecte en la superfície de la pel·lícula seca. I també s'ha incorporat aire en aquestes proves i això resulta en la formació de bombolles. Ho veiem veure aquí a la pel·lícula seca un 26%. I sembla que el desenvolupament d'arrugues no només es veu influït per la quantitat de mitjà afegit, sinó també el gruix de pintura aplicada. Amb un 73% de mitjà afegit, veiem quin és el resultat, veiem que s'acaba secant, però que no hi ha molt de canvi en l'aspecte de la superfície. Els anàlisis duts a terme en mostres a partir de la pintura vermella, verda i negra indica que Picasso no va utilitzar Ripollin per aquestes àrees. Altres investigacions de formulacions de pintura de Ripollin realitzades en les últimes dècades a l'Art Institute i estan disponibles, i també debats sobre aquesta qüestió estan disponibles en aquestes referències. A la nostra primera investigació vam utilitzar una mostra de pintura verda i vam poder veure que són pigments que no apareixen en les mostres de Ripollin analitzades. Pel que fa als verds, doncs hem pogut comprovar que estan compostes per barreges de pigments de blau de Prússia i de cromat groc, amb també zinc afegit en els colors més clars. A més, les partícules heterogènies de viridià que hem vist en les mostres de Still Life no corresponen amb les pintures de Ripollin. Veiem també aquest vermelló. S'ha detectat vermelló en les mostres de pintura Ripollin entre 1897 i 1950, i
S'ha identificat Ripolin utilitzat en alguns cotxes, però aquestes mostres no contenen nivells similars als de sulfat de bari com els detectats en la mostra de Still Life. Hem tingut l'oportunitat recentment de tornar a veure algunes de les mostres, hem pogut fer altres anàlisis, hem agafat mostres de pintura negra d'aquestes àrees de traços gruixuts, i se suposa que el negre és un plac basat a base de carboni degut a l'absència de marcadors químics per altres pigments negres. Els anàlisis de GCMS confirmen la presència d'oli sec en les dues mostres. A més, el Copal es va detectar en la mostra de la pintura negra brillant, però no en el negre mat. S'ha pogut detectar també marcador de Copal en la mostra de la tira vermella que he mostrat en la slide anterior. Aquest resultat indiquen que segurament aquest toc brillant l'artista el va aconseguir manipulant la pintura amb algun mitjà que contenia Copal. Abans del tractament de conservació, la pintura tenia una capa gruixuda de vernís de resina acrílica. Com podem veure en aquests detalls que vam agafar durant la neteja, veiem que l'aspecte de la superfície s'ha transformat. Després de retirar el vernís i de tractar la composició, podem veure que l'obra es va pintar al damunt de la pintura original, que no estava danyada, i els anàlisis d'aquesta capa superior indiquen que era un blanc translúcid que tenia sulfat de bari, i hem pogut també detectar oli secant, segurament, de la capa blanca inferior subjacent i xèlag, i això també podria explicar la insolubilitat de la capa superior de pintura durant l'eliminació del vernís. Vam utilitzar una combinació de dissolvent i acció mecànica i així hem pogut mantenir en bones condicions la textura. El tractament de les variacions que ens revela el tractament de Still Life ha revelat variacions a la superfície i hem pogut apreciar alguns fenòmens com ara, per exemple, problemes d'adhesió, d'abombament, també d'arrugues, i la recerca i el tractament del quadre ens ha permès estudiar les diferents composicions superimposades o superposades en la tela i aprendre més i saber com en Picasso utilitzava els materials. I bé, totes aquestes consideracions són molt importants per poder entendre i preservar les obres de Picasso. I m'agradaria donar les gràcies a totes les persones que han contribuït a aquesta investigació. Moltes gràcies. Thank you, Kimberly, Gràcies, Kimberly, per guanyar temps, i em sap greu que hi ha sigut aquest problema tècnic, però gràcies per haver acabat la presentació després del dinar. Tenim alguna pregunta? Gràcies, Kim, m'han agradat molt les imatges. Sí, és millor amb imatges, oi? Quan va arribar el quadre a la col·lecció, el 53, i teniu dades sobre com el van tractar abans? Se va aplicar vernís? Sí. Bé, abans no. Per tant, no teniu cap registre sobre els tractaments anteriors? No, em sembla que no tenim cap registre. Sí, hagués estat bé, però no disposem d'aquestes dades. Thank you. Any extra? Gràcies. Alguna altra pregunta? Do you have translation? I have. My question is. La meva pregunta és: han trobat exudació a partir de la resina de Copal en el quadre? No. No, la superfície està en bon estat, sí. Perquè a la sèrie de les menines vam trobar certa exudació de resina. No sé si era Copal o quin tipus de resina era, però no, doncs aquí no vam trobar-ho.